Hola i benvinguts a un nou programa Debat a 4 de TP4 que reprenem avui novament, en aquest cas, des de Benimaclet, des del Teatre Círculo, una entitat cultural de Benimaclet de València que ens ofereix les seues instal·lacions per a poder aportar a tots vostès una conversa oberta, plural i totalment lliure, perquè d'altra manera seria impossible portar a este centre, a esta taula, a este programa, a persones tan il·lustres com les que ens acompanyen. Entre elles tenim la sort de comptar amb Jesús Montesinos, que és un periodista, amic, ha sigut director del Diari Mediterrani de Castelló, del diari de València, de Notícies al Dia, delegat de l'Agència EFE, en fi, un periodista de cap a peus i mestre de tots nosaltres que som periodistes aprenents. Jesús, el dia 24 de maig n'hi ha eleccions. N'hi ha molta expectació. Està ben fundada o n'hi ha massa literatura al respecte? A la gent li encanta l'espectacle encara que siga polític. I llavors desperta una atracció i aquest any encara desperta molt de morbo en el cas de la Comunitat Valenciana perquè històricament se tratarà de si el PP per fi o no perd la majoria absoluta i per les eleccions a la Comunitat Valenciana i els principals ajuntaments. Molt bé, d'això parlarem ara tot seguit. També ens acompanya Miguel Mazón. Miguel Mazón és un militant, es considera militant de base del Partit Socialista del País Valencià, del PSOE. És advocat, ha sigut advocat laboralista de Comissions Obreres, ha sigut secretari general de Conselleria d'Hisenda, regidor de l'Ajuntament de València, membre del Consell d'Administració de Ràdio i Televisió Valenciana, i, en fi, i és doctor en Economia i és un expert en finances. Miguel, benvingut. Gràcies. Qui guanya les pròximes eleccions pot estar preocupat per trobar coses que no s'espera? Si jo estiguera allí, estaria no molt, moltíssim preocupat, però espero i desitge que puguem estar en aquesta problemàtica, perquè de lo contrari seria més de lo mateix i seria molt, molt dolent per aquesta terra. Vols dir que és pitjor trobar-se alguna cosa dolenta que no trobar res? Sí, jo crec que els que estem així ja som majors i sabem que la política i sobretot l'administració l'hem estudiat i sabem el que anem a heretar presumiblement que és molt pitjor del que ens han oferit. I per tant, el millor és alertar, estudiar-lo i veure què podem fer, però des de llavors hi ha que canviar radicalment. I com diu Montesinos, m'agradaria molt, molt, molt que el Partit Popular, després de 25 anys o 20, ens deixara a altres poder prendre decisions i prendre les estratègies que jo crec que estarien molt bé. Molt bé. Ara parlarem d'això i aprofundirem en el tema. Ens acompanya també Joan Ribó, benvingut. Gràcies. Joan Ribó és enginyer agrònom, és un veterà de la política, porta molts anys, ha sigut de tot en política, no? Ha sigut... Home, tot no, eh? Home, ha sigut quasi de tot. Coordinador general de la Unió, sí. Diputat a Corts entre l'any 95 i el 2007, professor d'institut, enginyer, de 2007 d'Esquerra Unida passa a Compromís, encapçala la candidatura de Compromís a l'Ajuntament de València i ara es presenta com a candidat per Compromís al Cap i Casal. Per què vol ser alcalde? Home, perquè fa falta. Tu saps que... Mira, l'altre dia vaig veure una xica que tenia uns 30 anys així aproximadament i em contava, diu, jo és que en València no he conegut a ningú més que aquesta senyora. És que són 24 anys ja. I si tu mires l'Ajuntament de València, tu has estat i t'ho pots corroborar, allà hi ha unes pràctiques velles, caduques, i hi ha una forma d'entendre l'urbanisme, per exemple, el nou pla general, per exemple, el tema del Cabanyal, per posar-ne dos només, que jo crec que no són formes d'entendre l'urbanisme en el segle XXI, són del segle XX tirant cap al Dèneu, no? Entonces, és imprescindible canviar aquesta ciutat. I hi ha una forma de governar, a més, de l'ordeno i mando, la incapacitat absoluta de dialogar, que jo crec que en aquests moments això no funciona, no pot funcionar d'aquesta manera. Per tant, és imprescindible canviar-ho i, des de luego, Compromís va a treballar a mort per a canviar-ho, per a canviar-ho i a ser possible l'element vertebrador d'aquest canvi. Ara ens explicarà com. Tenim un model d'alcalde que ja ho és, que és l'alcalde de Tavernes de la Valldigna, de la Safor,
que és Jordi Juan Huguet, que és alcalde des de l'any... Des de 2011. Perquè ahir va haver pacte, no? Sí, sí, però sóc alcalde durant tota la legislatura. Però ahir què va passar? Va haver un pacte que al final ha eixit mal. Ha eixit mal, va eixir mal, però... Però ha eixit mal i gràcies a això eres alcalde o què ha passat? No, t'explique. Després de les eleccions de 2011, Compromís jo crec que va ser el gran triomfador a través de la Valldigna, perquè va ser la força política que més va pujar. Vam passar de ser tercera força política a ser la segona. Vam multiplicar pràcticament per 3 el número de regidors, vam passar de 2 a 5 i quasi per 2 el número de vots. I ja es van preocupar de que el Partit Popular perdés la majoria absoluta. Aleshores van fer un pacte de progrés en companyia del Partit Socialista i en companyia Esquerra Unida. La veritat que la valoració general que jo faig del pacte és una valoració molt positiva, perquè les polítiques s'han canviat de manera radical a Tavernes, s'ha donat moltíssima informació, hem actuat amb molta transparència i això ha fet que la població de Tavernes prenga interès per la política, que s'interesse, que siga crítica, això és molt positiu. Hem fet un gran treball en el sanejament de les arques municipals, partíem d'un dèficit en tresoreria de 4 milions i mig d'euros i ara tenim superàvit, els proveïdors cobren en un temps raonable, no han deixat de banda els espais urbans, han treballat en temes, en fi. Però jo trobo que el Partit Socialista no va acabar d'assumir que havíem tret més vots i més regidors i al final, a partir de les eleccions europees, que van ser la força política més votada, era un tema ja d'acoso i derribo contra Compromís, van arribar inclús a demanar la meva dimissió com a alcalde. O sigui, que en Tavernes estava ja practicant el pacte de futur bregant entre Compromís i el PSOE, sí, no? Podríem dir que ahir ja s'ha experimentat, però això és la part, podríem dir, més normal, però normal. Podríem dir això que és normal. És normal, sí, bueno, normal. Però sí que m'agradaria molt veure destacar que a mitjan legislatura van tindre una moció de censura. La regidora que va ser electa per Esquerra Unida se'n va passar al Partit Popular, van tenir de mitja una... D'Esquerra Unida se'n va passar al Partit Popular. Va passar al Partit Popular, va pactar en el Partit Popular... Els del PSOE no volien recolzar a Compromís. No, no, I però... I a pesar d'això... En aquell moment no hi havia ningú problema. Tu vas ser alcalde per Compromís. Sí, sí, sí. Jo crec que d'això anem a parlar a partir d'ara... S'ha de dir que la moció de censura era il·legal, i va ser declarada il·legal pels tribunals, sí, perquè havia estat expulsada d'Esquerra Unida. I jo he de dir així... que l'actitud i el comportament d'Esquerra Unida en el sentit de la regeneració democràtica va ser, vull dir, impolut, perquè la va expulsar quan tocava i la col·laboració va ser total perquè... Però va fer falta intervindre un secretari, un jutjat, sí, una sí, junta... Va ser molt lamentable. O sigui, va haver un pacte, un fair play, no? I he de dir que tot va ser perquè la senyora esta volia que pressupostàrem en el pressupost una partida de 30.000 euros per a contractar a un amic seu. Nosaltres, com no podíem d'una altra manera, detalls. Es van negar i a partir de dir moció de censura. Bé, el cas que ens ha explicat Jordi Juan crec que pot ser molt gràfic del que pot ser Sabeïne a partir d'ara. Hi ha expectatives molt obertes de vot, no? I no sabem molt bé què va passar. Les enquestes estan molt obertes i que, a quina situació penseu vosaltres que s'aproximem a partir del 24 de maig. Anem a un canvi de govern de veritat? Estem vivint una falsa il·lusió que ens donen les enquestes? Diversos escenaris diferents. Un és l'autonòmic, la Generalitat, on se poden donar una sèrie de circumstàncies que n'hi ha que valorar. En una enquesta que s'hi publicarà este cap de setmana, a mesura que va passant el temps, ja se dona la possibilitat de que entre PP i Ciutadans porten més de 50 escons. Ja comença a plantejar-se ja, a dibuixar-se d'alguna manera, fins on són fiables les enquestes en aquest moment. Però l'Ajuntament de València és un altre escenari. El de Castelló, el d'Elx, el del Cira, són escenaris molt diferents que van a donar possiblement unes majories molt rares en tot el mapa polític valencià. I damunt encara en les diputacions que van a quedar pràcticament segur en mans del PP. Jo, si vos pareix, moments les diputacions van a quedar en mans del PP, ja ho veurem això, perquè jo crec que hi ha una dada que està molt clara. Si tu agarres una enquesta que ha eixit el diumenge passat, el Partit Popular, que va tindre uns resultats de més de 40, 40 i pico en les eleccions, estava en 20, ha perdut la meitat del seu electorat. I la segona hipòtesi, acceptar
que Ciutadans va votar al Partit Popular, cuidadito, cuidadito, perquè jo crec que és un suïcidi. L'escenari pot ser hasta... Jo crec que això és un plan... L'única realitat clara en aquests moments és que el Partit Popular està perdent la meitat del seu electorat. I jo crec que això va afectar fins a tot a l'últim poble, d'una manera clara. En aquests moments, totes les enquestes, per exemple, Rita Barberà, que té 20 escons, ja es veia que estava baixant fa 4 anys, però en aquests moments li estan donant de 10 a 12, les reals. Entonces, jo crec que el canvi en quant a hegemonia del Partit Popular està claríssim que està trencat. Jo, si vos pareix, per a no entrar en un debat d'enquestes i previsions, anem a dedicar 5 minutets, o 10, o el que vulgueu, a l'Ajuntament de València, aprofitant que tenim ací un alcaldable, el senyor Joan Ribó, que espera ser alcalde per compromís de l'Ajuntament de València, i avui és un dia, un programa que centrem en gran part a Compromís, n'hi haurà un altre dia que estarem dedicat al Partit Popular, a Ciutadans, etcètera, etcètera, però avui tenim dos pesos pesants del Partit de Compromís, que un és el candidat a l'alcaldia de la ciutat de València, el Capicara, l'alcalde de Tavernes de la Valldigna i número 8 en la llista de Compromís a les Corts Valencianes, i podem parlar de tot el que s'aveïna respecte a la política i anem a centrar-nos uns minuts a l'Ajuntament de València. Actualment l'Ajuntament de València està governat pel Partit Popular, té 20 diputats, 20 regidors de 33. El Partit Socialista en té 8, Compromís en té 3 i Esquerra Unida en té 2. Què pot passar a partir del dia 24? Què penseu en Compromís que pot passar? A veure, jo crec que a partir del dia 24 va passar, la nit del dia 24 va passar, la primera cosa evident és que el Partit Popular perdrà la seva majoria absoluta. Jo crec que aquesta és una constatació claríssima i jo tinc la sensació, jo tinc la sensació de que al Partit Popular no li estan anant millor les coses a mesura que passa el temps. Sembla indicar que no, que hi ha un creixement objectiu. Hi ha una sangria important de gent que ha votat al Partit Popular que s'està passant a Ciutadans, a mi em sembla que això està clar, i en el camp progressista d'esquerra, com vulguis dir-li, a la gent de Podemos no li agrada el terme esquerra, anem a dir-li d'alguna altra manera, doncs allí hi ha un moviment important també, jo crec que és un moviment important, on hi ha una majoria, jo crec que... Que el pacte futur que està plantejant-se entre el Partit Popular i Ciutadans en l'Ajuntament de València impedirà que el bloc d'esquerres, diguem... No, és que no va haver pacte. Jo no crec que no hi ha un pacte. No va haver pacte. No, n'hi ha un pacte. No va haver pacte. I a més, algunes vegades que des del PP han comès l'error de dir que Compromís era un acord, han sigut tallats en seguida, perquè no pots vendre el pacte abans de les eleccions, això se fa després. Mira el que està passant en Andalusia, que inclús està bordejant la possibilitat d'unes eleccions anticipades. Crec que no va haver aquest pacte. Una altra cosa és que en funció de quin sigui el resultat, si són 13 concejals del PP, si són 12, si són 11, si són 14, això va provocar la possibilitat que se manegi una abstenció entre els concejals, provoca la majoria de Rita. Miguel, jo sigui regidor pel Partit Socialista en l'Ajuntament de València. Què ha de passar per a que Rita deixi de ser alcaldessa? És possible un pacte d'esquerres o Rita té garantida la seva continuïtat fins a que diga ja estic cansada i ja no vull seguir? Jo tampoc quiero canviar el tema, però jo sí que creo que nos debemos plantear, primero es que el ámbito nacional, el ámbito mundial económico, la gente está obsesionada y con razón, está sufriendo, es el paro, es... Y entonces, en estas elecciones nos han pillado a traspiés, creo yo. Yo creo que aquí ha ido... Bueno, tu pueblo es... Hay una problemática que es la gran ciudad, que es Valencia, que tiene una problemática específica, luego hay otros pueblos medianos como el tuyo y otros pequeños y medianos. No, por eso digo, no, pero hay temas, yo por ejemplo de Compromís sí que quiero saber, todo el tema de la financiación, por ejemplo. Ah, pero Miguel, el tema de las diputaciones. Bueno, estem parlant en València, Ajuntament de València, tenim a Rita per a rato, com diu Rajoy? No, perquè no? Perquè els que mandaven que no era Rita, sinó que eren altres, esos han caído. Què vol dir això? Jo quan estuve allí, el convenciment, com dice Ribó, és que mandaven los 6 o 7 grandes constructores de esta ciudad. Que se hacía y se decía lo que decían ellos. Ella reinaba... Que Rita era alcaldesa... ¿Per qué te creus? ¿Per qué te creus que...? No, jo pregunte. No, home, jo te digo... ¿Que Rita no governava? No, per a mi no. Jo estic totalment d'acord. Però governa... A veure, per què s'ha fet a 2 mesos,
fa molt poc de temps, una revisió del pla general, intentant agafar 600 hectàrees més d'alta. No, jo no ho sé per què. Jo t'ho dic, doncs perquè hi ha una sèrie de senyors que han comprat estos territoris i diuen, escolta, que no, que igual no guanyes, i això m'ho has de signar, perquè jo m'he gastat molts milions en el tema. Te podria concretar, per exemple, en Campanar, perquè això és il·legal, no? No, perquè ha de ser il·legal. Si tu dius, mira, això ho vaig a passar en el Pla General Nou per a construir, i a partir d'ahí compre terrenys jo, uns senyors de Madrid, que els compren. Com que uns senyors de Madrid, anem a veure. Sí, que n'hi ha uns senyors, no vaig a entrar en detalls, més detalls. Que després entren en la crisi, tenen que vendre a un banc, també t'ho puc dir, tampoc vaig a dir quin banc és, però això passa en València. Això passa en València. Però anem a veure. No, no, jo no vull deixar-ho passar. Per això... Hi ha un senyor de Madrid que compra... Un senyor, claro, que te compren... Terreno en València. Que te compren uns terrenos per a construir. I li diu a Rita què és el que ha de fer. Jo no sé si li diu a Rita què és el que ha de fer, però el que passa és que el que li interessa a aquests senyors és que això es requalifique per a fer... per a construir. Per a construir. Perquè ara són terrenys agraris. I quina casualitat que uns mesos abans d'aquestes eleccions es revisa el pla general i aquests territoris passen a ser uns terrenys que seran urbanitzables. Cosa curiosa de la vida. Podem continuar amb molts altres. Són 625 hectàrees. Això és aixina. Home, claro que és aixina. Ha sido así... Claro que és aixina. Evidentment que és aixina. Los 25 años de Rita. Los 25. Ha sido así. Por eso la ciudad... Escolta, te dono més dades. Te dono més dades. El cas que et dic està tot degradat. Però no, que va donar-me més dades. Home, més dades. Però més informació. Més dades i informació. En València hi ha més de 60.000 pisos buits. València és una capital que està perdent habitants. I queden per construir per a més de 150.000 persones més. Per tant, en València podríem viure sense tocar el pla general més d'un milió de persones. I estàvem en 800.000 i estem perdent habitants. Per què anem a construir més? Per què? Per què? Per uns senyors que han comprat els terrenys, clar. Jo crec que la major de tot això, perquè és que, a veure, la política urbanística s'ha fet en este país des fa molts anys i l'ha fet igual el PSOE que el PP quan han tingut que manar, perquè en els anys 80 i pico, quan l'ERMA hi estava Clementina i estava Ricard a l'Ajuntament de València, se construïen tants quantitats de viviendes que no se venien, que va tindre que la Caixa quedar-se en casa en quasi 20.000 viviendes, any 82. De manera que si no s'afonaven empresaris i de tot. Aquella crisi va ser del 82. Governava, no sé, Ricard... Ahir m'has pillat perquè jo d'això no tinc dades. Ahir no tinc dades. Això és així, Miguel? Jo no tinc dades d'això, no puc dir ni que sí ni que no. València Urbana? No ho sé. Aquí todo el mundo tenemos que asumir la autocrítica. El 82 fa 30 i pico. Hablar de 35 años, pero me parece bien. Pero estem parlant de... Sí, sí, pero es que yo... Estem al segle XXI, no? 2015. Me porta al tema que volia plantejar, porque aquí está claro, lo de Rita, lo que ha fet el PP, pitjor ha sigut d'Alacant, on queda clar que n'hi havia un, no era de Madrid, era d'Alacant, Enrique Ortiz, el nom i apellido. El que me porta no és això, me porta és que ara va i resulta que Rita trau 11 consejals, i no aconseguís formar la majoria absoluta sin o en Ciutadans, i aplega la necessitat de fer un pacte per l'esquerra, el que siga. I se fa sense cap problema. El que fa és molt fàcil de dir-ho, però ahí està Tavernes per demostrar com... No, però mira, jo te dic una cosa molt senzilla. Durant els 4 anys, de totes les iniciatives municipals que n'hi ha hagut, més del 90%, ho tinc quantificat, hem estat votant els 3 grups de l'oposició de forma mecànica. I això és molt fàcil dir, mira quan t'apleguis a governar el que passa. No hi ha cap problema. Jesús, ara arribarem. La cultura del pacte és fonamental. Vol dir que en València el compromís, si arriba o a governar o a formar part d'un govern, tirar darrere el pla general... Vol dir que tirar... Si no, me'n vaig a casa, No, pregunta. Mira, ho dic solemnement. Si no ho tirem, me'n vaig a casa. I si no parem el pepri del Cavallal, me'n vaig a casa. El parc central, que és una altra actuació urbanística... Jesús, el senyor Joan Ribó ha dit alguna important. Alguna cosa molt important. Clar, me comprometo. Evidentment que me comprometo. Estos 5 o 6 constructors que estan, segons vostè, rodant al voltant de Rita... a partir de si vostè guanya o es forma un govern alternatiu a Rita, van a quedar-se així? No, però mira, jo tinc un eslògan que es diu amb valentia. Jo me presento amb valentia. Jo vaig arribar i li vaig dir, Rita, no vull tindre més a Franco d'alcalde honorífic. I va dir, als tribunals. I els tribunals van dir, ara fora.
i s'acaba la història. Què passarà? Pues mira, a la fora, jo... És que a la fora... Pues ràpidament el senyor Francisco Franco Bahamonde, el dictador Franco, que era alcalde honorífic de València, va deixar de ser alcalde perquè hi havia una llei estatal que ho prohibia. I no els hi donava la gana a doña Rita Barberà treure... A veure, per a qui s'ha quedat un poquet despistat, pot explicar vostè que don Francisco Franco, si és que se li pot dir el don, era alcalde honorífic de València? Quan jo arribi... Fins a quin dia? Pot explicar-ho això, per favor? Doncs mira, no te puc dir el dia, però jo arribi i el segon mes vaig presentar una moció demanant que retiraren els honors de l'alcalde honorífic. M'interessa molt més. Serà fàcil. És una central, serà fàcil, serà fàcil, però tingué que anar als tribunals. Dins de l'acord dels partits... No, no, tornem a la construcció ràpida. No. Però això és una anècdota. Però el tema és important, el tema és important. Vam tindre que anar als tribunals i vam guanyar en els tribunals a l'Ajuntament de València. Com era normal, impepinable. Però no va haver més remei que tirar als tribunals. I ara, canviem de tema, tornem a la construcció. Què passarà en aquests 6 constructors? Doncs mira, passarà que han fet una hipòtesi de treball i s'han equivocat. Com estan en un mercat lliure, a vegades guanyen, que és quasi sempre, però a vegades perdran. I allò continuarà sent horta per cuidar-lo, a ser possible, en pla ecològic, revaloritzant l'horta. I si no guanya l'esquerra, què passarà? Ah, doncs mira, passaran altres coses, claro. Què passarà, Miguel? Si guanya l'esquerra, mira, ho hem dit nosaltres, ho ha dit el Partit Socialista, Joan Calabuig, ho ha dit Amadeu Sánchez. Està clar. És quasi impossible. Abans d'un tema, m'eixiu una paella que si guanya l'esquerra i fa una coalició de govern, totes les coses que estem... no se fan. I no per pressions... Que no se fan? No, i no per pressions... Perquè es farà. Pues mira, si no, Joan Ribó, dimitirà i se n'aniràs a casa. Mira que t'ho dic clar. No per pressions dels 6 constructors que porten construint en aquesta ciutat des de fa 50 anys. En això tens raó. Fa 50 anys. Llegint llibres sobre el tema i tens tota la raó. Fa 50 anys. Sinó perquè hi ha unes condicions ambientals en aquesta ciutat que al final, per fer el parc central, per fer els tramvies, per fer l'IBI, per fer no sé què, al final estan condicionats per una sèrie de situacions. I aquest verbo que és tan fàcil preelectoralment, quan te sentes a la cadira... Jesús, vos faig una pregunta. Ho talle. Jo, des que soc xicotet, que em sona la música del Parc Central. Toma, i Rita Barberà en el 91 feia campanya amb el Parc Central i estem en el 2015. Aquí estan prenent el pèl. Els valencians, perquè Parc Central el té Lleida, el té Múrcia, el té Bilbao. És que ja no sabem ni què és el Parc Central. Un govern d'esquerres de València faria el Parc Central o l'anul·laria definitivament? No, és que la meva pregunta és què és el Parc Central? El Parc Central és soterrar les vies. Li llevaria Avui és de València la concessió de l'hemisfèric, un govern d'esquerres, per exemple. Ara anem ahir. Cuidadito, que encara no li han donat. Què és el Parc Central? Encara no li han donat. El Parc Central és senzillament soterrar les vies, com va fer Bilbao, pagant-li Fomento. I Bilbao té un bon finançament autonòmic, com va fer Vigo pagant-li Fomento, com va fer Múrcia pagant-li Fomento, i com li ha passat a Barcelona, com li ha passat a Madrid, com li ha passat a Lleida, etc. El Parc Central és senzillament que tingués un soterrament. Però no érem la comunitat líder d'Espanya? Com és possible que això no estigui fet? En què? En manca de finançament, com deien abans? Sí, som la comunitat líder d'Espanya en manca de finançament. Sí, senyor. En aquests moments totes aquestes coses ja estan amortitzades, perquè les eleccions del 24 faran o castigaran o premiaran el que sigui. Què vol dir amortitzades? No, això que estan amortitzades no. A mi el que m'interessa en aquests moments, jo ja no m'interessa les opinions sobre el PP, perquè ja les tinc, i en els seus errors porten el pecat. Amortitzades vol dir que d'ací 4 anys tornarem a parlar del Parc Central? El PP, que és responsable d'aquest tema, evidentment va ser amortitzat en les pròximes eleccions. A això em refereixo. M'interessa molt més què passa en aquesta València, en la comunitat valenciana, a Castelló o a Alacant, què passa si n'hi ha un govern d'esquerres, de 4 o 3 partits governats. Això és el que m'interessa. Jo te puc dir moltes coses. Primer, estalviarem més. I te puc posar exemples que ficava l'altre dia. Me van a fer ara una concessió a una empresa elèctrica, 44 milions, a una comercialitzadora.
quan hi ha una llei espanyola que et permet a un gran consumidor que pugues comprar directament al mercat elèctric. Ho fa la Politècnica, ho fan... Posem un exemple. I estalvies el 15%, que són prop de 7 milions d'euros. I no els dona la gana. Però, per què? En tavernes de Valldigna... Aquesta proposta és teua, és vostra, diners, però m'interessa si després, si el PSOE, si Podemos, si Ciutadans, està per la mateixa proposta, perquè mira el que ha passat en tavernes on resulta que una concejal d'Esquerra Unida se'n va al PP, segons ell, l'alcalde, perquè volia col·locar un amic, o el PSOE se munta a la muntanya, se va a la muntanya perquè no està d'acord amb el govern. Jo estic convençut que la gent és suficient. A veure què va passar ahir. Joan, tavernes de Valldigna, un govern que era del Partit Popular, que des de fa 3 anys i mig, un poc més, és d'un pacte, diguem, de progrés o d'esquerres, no? En què va canviar la vida del poble? Mira, per començar en la part urbanística, hem de tenir en compte una cosa, vull dir, allí al final el pacte va eixir mal, però jo he dit en un principi, quan m'he posat a parlar, que la valoració global que jo faig és positiva. A mesura, sí, al final la política la fan persones. I ho vas sentir Esquerra Unida i el PSOE, el que opinen del pacte? El mateix, t'ho garantis. T'ho garantis que opinen el mateix i ho han reconegut. No estarà molt d'acord. Sí, sí, ho han reconegut en debats i ho han reconegut i ho reconeixen. Clar, diran, jo no estic d'acord, es va trencar, però per qüestions urbanístiques. Tavernes tenia un pla general que es va aprovar a finals de l'any 2004 i en la platja Tavernes es van reclassificar 1 milió de metres quadrats. Quan encara estava tot per fer, ja en l'any 2005 el PP va dir ara volem reclassificar-ne 4 milions més, que nosaltres diem, escolta, tens tot el pla general per a desenvolupar. Has programat urbanísticament, bé, per a multiplicar per 2 el municipi i ara vols reclassificar 4 milions més, que es deia en aquell moment el PAI Bancaixa, perquè el que estava darrere tot això era Bancaixa. La mateixa Generalitat Valenciana, que tenia la mateixa línia política de Tavernes, que era el PP, informava en contra. A l'informar en contra la Generalitat Valenciana, el Partit Popular va dir, olvidem-vos de Bancaixa, anem a fer-ho nosaltres mateix, i es van muntar un lío d'una actuació territorial estratègica, que això ho contempla la legislació. I ahir anaven a muntar, no sé, mil coses... 50.000 camps de golf. Bé, doncs, l'esforç, però jo... Possible... Acabe, per favor, acabe. Les forces progressistes de Tavernes van acordar arxivar aquesta actuació. Vull dir, que l'esquerra és capaç... És capaç d'arribar a acords de ciutat que beneficien l'interès general. Tavernes de Valldigna és un municipi de 18.000 habitants. 18.000 habitants. I tenia planificades construccions i 4 o 5 camps de golf que no crec que no ho té ni Marbella, però bé, això s'ha parat. Crec que Miguel volia... Compromís o Esquerra, Tavernes de Valldigna ho ha fet l'Ajuntament del PP en Borriana. El mateix. Ha anul·lat els plans generals que tenia perquè no hi havia demanda. Si algo ha quedado claro es que aquí no se puede salir de la crisis con la bombilla, perdón, con la construcción. Y entonces yo creo que poner coto a eso, lo que no podemos hacer es, decir, yo creo que los que hemos gobernado y hemos tenido responsabilidades sabemos las cosas. Y entonces no se puede poner un tutu revoluto y decirme ahí va todo metido. Es decir, yo creo que lo que Ribó ha intentado decir, y me parece muy bien, es decir, oye Rita, no, no hagas nada más, porque luego si gobernamos tendremos que indemnizar a todos esos señores con muchos millones y eso no lo podremos, además, ni lo deberemos hacer tal como está la situación, porque nosotros vamos a tener otro tipo de prioridades totalmente distintas a las que tiene el PP, y eso hay que decirlo. Es decir, pero yo no me puedo negar a que... se puede hacer el Parque Central, por el amor de Dios, es que esas son cosas súper evidentes. ¿No penseu que lo del Parc Central es una cortina per a tapar molts debats, per exemple, desocupació? No, hi ha problemes urbanístics que s'han d'afrontar i que són essencials per a una ciutat. El tema del Parc Central, mira, en València hi ha dos problemes urbanístics importants, el Parc Central i la façana marítima, que és l'altre tema que s'ha de resoldre. I la desocupació també és un problema. Clar, he dit a nivell urbanístic, efectivament. En la desocupació, per exemple, si reorientarem la construcció cara a la rehabilitació de vivendes, cosa que l'Ajuntament de València ha menyspreat ajudes fins i tot europees, del govern espanyol, etcètera, en el cas del Cabanyal, doncs molta gent tindríem treballant precisament en la construcció, perquè rehabilitar també és construir. I
i en aquests moments que fa falta molta vivenda de lloguer, és un camí, per exemple, per a potenciar la construcció. Però la construcció no ocupant més territori, sinó utilitzant els territoris com es fa en Europa d'una manera normal. Però els dos problemes fonamentals són aquests, el problema del parc central i el problema de la façana marítima, on està també Nazaret i els seus problemes en el port, està el famós Pai del Grau, que ahir, si vols també parlem d'això, No, ahir hi ha hagut una especulació... Però València és això. València no és claro cultura. Que és això. València vols que te conti el cas del Pai no del Grau? De jo he revisat totes... Les cues de la Casa de Caritat no és València. És la conseqüència d'aquestes polítiques d'urbanisme duen a l'altre. Fa 30 anys. A vegades els xifres se quedem... Per això jo vull dir del foco que, ja està amortitzat per 24. No. Les cues en la Casa de Caritat fa 50 anys que estan. Estem igual, han augmentat de forma important. Perquè n'hi ha una... En la crisi del 73, les cues en la Casa de la Caritat eren importants. El Banc d'Aliments de València no dona abast per a tanta demanda. Però com ha passat en altres moments històrics? Això no és problema. Això és una part d'un model de societat, no tenies que veure en la ciutat de València. Jo vull que quede clar un motiu. València dedica 40 euros per càpita a serveis socials, quan les ciutats normals dediquen 200 i pico, Clar, no oblidem aquest detallet. És que no fa falta, que no fa falta... És que hi ha gent que té, com ell deia, altres prioritats. Les gastem en altres coses. Eixe és el problema que tenim. Les estem gastant, malgastant en altres coses. Jo te puc comentar. Per exemple, la grua, te poso un altre exemple. Sí. La grua en tota Espanya és un servei públic que dona diners. Per exemple, l'Ajuntament de Madrid, el seu transport públic tenia dèficit, va ajuntar la grua per equilibrar-ho. En València no només ho tenim en una concessió, sinó que perdem mogolló de diners. Com què passa? A veure. Perquè interessa. Que perdem... Però no. Perdem diners, sí senyor. Que l'Ajuntament perd diners... Sí senyor, per la grua. Ribó, sí. Un servei... Ribó, ja heu parlat, Compromís, un moment. Esquerra qui Unida, s'emporta els diners? Podemos, Ciudadanos i el PSOE, de tornar a fer públic aquesta grua? Ho ha parlat ja? Doncs pues mira, no ho hem parlat perquè Podemos és un partit que ahir van eixir les llistes de les seues primàries, però amb els altres tres no solament ho hem parlat, sinó que ho hem votat. Quan t'aplegues és molt senzill. Quan t'aplegues a clar, ho has de concretar. Mira, sí que hem parlat d'una cosa que està molt clara, jo t'ho vaig a dir, i és que el dia següent de que entrem en el govern, perquè anem a entrar, el que anem a dir-li a la gent és aquí hi ha uns plecs de condicions, primer, que els anem a estudiar, segon, els aneu a complir. Perquè te vaig a posar un altre detall. En una empresa, important de neteja de la ciutat, els seus plecs de condicions diu, com és normal, que tenen que tenir el nom com nom i DNI de tots els seus treballadors. És impossible saber-ho. I ho he demanat per activa, per passiva. Què passa? Que si és Pepito, avui este Pepito pot estar treballant aquí i demà cobrem. I ho paga València. Anem a veure. Una empresa pública i és impossible que un regidor sàpia el nom i cognom de tots els treballadors. Pues sí, senyor. I per què no va vostè als tribunals? Per què no va vostè? Perquè estic cansat d'anar als tribunals. Jo he anat als tribunals, per exemple, i està el famós Castrasgo, on està la senyora alcaldessa, i està així ara en aquests moments en els tribunals. Estic prou cansat d'anar als tribunals. Vostè quan era membre del Consell d'Administració de Canal 9 li passava alguna cosa semblant, no? Estic en ello, Ni los TC1s, que odia, no vull saber el nom. Efectivament. No, un TC1... No. No, no, confidencial. No. Jo crec... I no pot ser, és escandalós, Serà todo transparencia total. Una manera de governar que té el PP de l'oscurantisme. En tavernes passava alguna cosa similar? Clar que passava. I ara passa tot el contrari. Clar. És que és molt fort, això. Jo us invito a que mireu, per exemple, l'apartat, el portal de transparència que tenim a la web. Ahí està plantilla de... Però la Generalitat no ha aprovat ara una llei de transparència? Sí, sí. Però mira, l'Ajuntament... Però no l'aplica. Jo tinc treballat en el tema... Però... Quan fan baremos internacionals... La Generalitat és real o és una fantasia? No n'hi ha ningú portal de transparència, no conec el teu, però no n'hi ha ningú portal de transparència en Espanya, ni del PP, ni del PSOE, ni de ningú, que es pugui ser homologable en ningú situació de transparència en altres països normals. O sigui, nosaltres anem en el pecat de la transparència damunt i fem portals encara que amagat. Però la Generalitat existeix? En la Generalitat existeix. Però, escolta, existeix. En aquest moment existeix pràcticament totes les administracions. El que passa és que no complís les bàsics del que són. Però no és de la Generalitat, és del PP, en ningú partit. Això que estàs dient, la Generalitat existeix? No, és que no és possible. Els TC1... Jo vaig dir-te... Que sí. Jo sí que puc dir-te... És una llista de treballadors que no existeix, que no es fa a la pública. Que no. Jo sí que puc dir-te... No t'ho creus? No.
no puc, em vaig a reservar. Jo no m'ho crec. No m'ho crec. Podria portar dades d'empresa, de regidora, etc. Però creu-te-ho, Jo no m'ho crec. Creu-te-ho. Perquè la regidora en qüestió em va dir que no, que no tenia les dades. De la filtració, no de la transparència. Mira, la Generalitat, com a alcalde, vull dir-te, i això jo us ofrisc cada dia, cada setmana, no vaig entrar en debats més de descartes d'existir o no existir, però que està paralitzada, que la Generalitat no està fent res, que tots tenen por de prendre decisions, tant funcionaris com els càrrecs, això des dels ajuntaments, ho vegem, vull dir, de manera constant. Demanes cites per a temes que afecten el teu municipi, intenten esquivar-te, vas allí, es passen la pilota uns a altres. La Generalitat està en una situació d'immobilisme que està patint directament la societat valenciana i és increïble. Com per exemple, posa'm un exemple. Per exemple, nosaltres estan havent irregularitats en l'ús d'unes zones on s'està explotant el tema de les abelles per a fer mel i estan havent irregularitats en el seu ús, en el sentit de que persones que no paguen el cànon i que no haurien d'estar ahí estan ocupant, i això és una concessió que sí que es tracta des de l'Ajuntament perquè la Generalitat li tira l'espolsa als ajuntaments, però hem d'anar allí. No hi ha manera de parlar amb ells. No responen. No responen. Jo ja diria més. I vull dir, això dic el primer tema que m'hi, perquè és un tema que l'han parlat esta setmana, però temes de carreteres, de vies pecuàries... I això per què no forma part del debat polític? No, és que forma part. Jo l'he sentit. No, és que parlem de... Jo m'he sentit aquesta vegada. Jo vull saber altres coses. Què va fer un govern d'esquerres o què va posar el Compromís en el FEM en València? Què farà el Compromís? Per exemple, vull saber això perquè el que ha fet el PP ja ho sabem. Jo te començo a dir una sèrie de coses claríssimes. Mira, en temes d'urbanisme n'hi ha dos elements claus. Primer, aturar el PEPRI del Cabanyal, i a més això ho ha dit el Partit Socialista, els seus líders, i ho ha dit Esquerra Unida. I ho ha dit Podemos també, o sigui que ahir no hi ha cap problema. I obrir un nou pla de rehabilitació del Cabanyal, per suposat consensuat, amb diàleg. Segon, obrir tots els centres de debat que estan en aquests moments tancats, com a política de participació. Tercer, aturar el pla general, la revisió del pla general que en aquests moments es planteja, i deixar-lo. Tenim un pla general, s'ha de retocar coses, però no s'ha d'ampliar. S'ha de fer una muralla verda en la ciutat, a partir d'aquí, i construir cap a dins. Hi ha més de 600 hectàrees de solars dintre de la ciutat de València, dintre dels bulevards, per dir-ho així. I ahir cap un mogolló de gent, a aquest nivell. A nivell de mobilitat, què anem a fer? Doncs mira, molt clar. Primer, caminar i en bicicleta. Segon, transport públic. En aquest ordre. Tercer, cotxe privat. Deixant-ho molt clar, amb aquest ordre. Per tant, les voreres s'hauran d'ampliar. I això vol dir que el cotxe haurà d'estirar-se. Per tant, tindrà que haver prioritat semafòrica pel tramvia, pels autobusos. L'IBI, jo en aquests moments no tinc massa interès en moure'l. Sí que hi ha una part de l'IBI que vull tocar. I t'ho vull dir molt clarament. L'IBI que no paguen els religiosos, no en els centres de culte, sinó, per exemple, en els aparcaments. Si vols, davant d'un hospital hi ha aparcaments. Això s'ha de revisar. Eixe IBI s'ha d'introduir. Però jo l'IBI, a mi em sembla que l'IBI està a un nivell raonable. Eixe tema no em preocupa. Jo sí que canviaria... Hi ha una protesta per l'IBI, no? Hi ha una protesta ciutadana que no vol l'IBI tan car. L'IBI de València no és dels més cars. La gent protesta. No és, home, la gent protesta en els temes dels impostos, però l'IBI de València no és dels més cars. Ara, jo sí que introduiria elements d'impostos. Per exemple, en els caixers automàtics dels bancs, que estan fora, que ho vaig proposar jo, que no ho volíem fer, ara hi ha un impost, però jo, per suposat, el pujaria d'una forma molt substancial. Hi ha ciutats europees que estan posant una tassa de FEM en funció del que cada veí tira al contenedor. Està molt bé, però abans hauràs d'investigar com evalues tu com tira cada persona en el contenidor. Jo això ho he vist... En les bolses, de l'Ajuntament. Tota la comunitat germànica, Àustria, la zona suïssa alemana i Alemanya. Però per a fer això, abans has d'eliminar els contenidors i has de passar a tal. Això s'ha de discutir. Jo, de moment, abans introduiria un contenidor
de matèria orgànica per a poder fer compost de qualitat i després reciclar els llauradors a baix preu. De pas, milloraríem concretament el tema de la, el tema de la contaminació dels aqüífers que tenim en aquests moments. Però aquest salt que tu dius és un salt cuidadito, eh? Això ho ha fet Bildu, això ho ha fet Bildu en Euskadi i és una cosa complexa, eh? Jo no m'atreviria a dir-ho, això, eh? I és veritat, i tenia que eliminar con la eliminació de les residus, també, claro. Pactes nous on tens que tirar tot això residu. Evidentment, però si tu elimines la matèria orgànica estàs eliminant més de la meitat dels residus, eh? És que tot això la gent diu, jo sento això. No, claro, claro. Que la van presentar i diuen, i tractarem adequadament el tema de residus. No. Entres al detall. Nosaltres tenim una proposta, i fixa, la proposta te la puc plantejar, si m'ho dius, demà, perquè la meva companya, que jo no duc això directament, ho va presentar el mes passat, concretament, un tractament, la quarta, el quart contenidor, que això, per exemple, està en Navarra, està en Catalunya, està en moltes comunitats autònomes, i fer compost de qualitat. Ara el compost no el vol ningú perquè està ple de vidre, està ple de plàstic, etc. Això serà si les urnes... Evidentment, però nosaltres propostes tenim, eh? Si els altres companys de coalició... No, mira, ahir no hi ha pega. No hi ha pega, jo t'assegure. No hi ha pega. Jo tinc molta seguretat que els companys de coalició arribarem a un acord. Joan, plantejo jo una maldat. Imaginem-nos, perquè és per introduir un nou tema. Anem a saltar de l'Ajuntament de València a les Corts Valencianes. Sí. Al País Valencià, Comunitat, Regne o Regió. Ahir me pilles perquè jo he de reconèixer que jo m'he dedicat a estudiar València i quan venís de València em perdo un poquiu, però vale, seguim. Però vostè ha sigut portaveu, síndic, etcètera, durant molts anys de les Corts Valencianes, coneix de sobre, sobradament, com funciona el mecanisme de les Corts, les expectatives de vots, i avui per avui sabem que de 99 vots, de 99 diputats que conformen les Corts Valencianes, els 55 són del Partit Popular, 33 del PSOE, 6 de Compromís i 5 d'Esquerra Unida. Això ara està tremolant. Les enquestes diuen que no n'hi ha... Sí, això està clar, que no... Que tot apunta a que no serà igual. Es parla de que n'hi haurà un canvi de cicle, que pot ser hi haurà una majoria d'esquerres, algunes enquestes totes diuen... Totes les enquestes ho diuen, eh? Totes. Hasta les de diaris de dretes, això ho diuen d'una manera clara. Algunes del Partit Popular diuen que podria ser un pacte... No s'ho creuen ni ells. S'han de donar moral, home, diuen que el Partit Popular podria arribar a pactar amb Ciutadans. Però clar, a primera Ciutadans ha de voler pactar amb ells, a més, o sigui que no. En fi, que les coses estan en l'aire. I la maldat. Vostè s'imagina ser alcalde a canvi d'un intercanvi de cromos en la votació per a possibilitar que un president de la Generalitat siga d'un determinat partit a canvi de vostè ser alcalde? Anem a veure, jo crec que aquestes coses... M'explica bé? Sí, t'has explicat perfectament. Primer, jo crec que el qui ha de ser alcalde, això ho han d'indicar d'una manera clara, els electors. Amb els seus vots han de dir més o menys, evidentment, amb tres regidors no se pot ser alcalde, jo crec que no t'ha trellat en València, jo crec que està clar. La segona cosa, el nostre partit, jo sempre dic que la capital és València. Què vol dir això? Que el nostre centre de decisió és aquí. I per tant, jo entenc perfectament uns acords que es puguen fer a nivell de país, de grans ciutats, jo això ho entenc, a mi no me sembla un desgavell. O el sentit contrari. Que és possible? És possible, perquè ha de ser impossible. Això és possible. A veure, dintre d'unes condicions raonables. Què serien unes condicions raonables? Un pràctic equilibri entre les diferents forces, en els grans ajuntaments o en un gran ajuntament i en les Corts Valencianes. O sigui, un equilibri que més o menys els mateixos diputats, els mateixos regidors, és perfectament possible. No és una cosa a descartar, o sigui que no. Per què no? Com a militant del Partit Socialista... A mi no m'escandalitza, això. Considera que això seria fàcil d'explicar a la ciutadania com a alguna... Yo quiero que los que nos están viendo no se lleven el tema de siempre de reparto de cromos. Sí, es que no. Yo creo que todos hemos aprendido, todos. Yo creo que los representantes más que nos hemos dedicado a la gestión pública, mucho más. Y yo creo que es necesario ya cambiar la filosofía antigua. Es decir, primero estamos para solucionar los problemas de los ciudadanos, solucionar, y eso va a exigir mucha concesión y mucho entendido entre todos los que hipotéticamente vayamos a gobernar, con unas reglas de juego bien claras, precisamente para no caer en los errores que nos están diciendo aquí. Pero es la transparencia, la participación ciudadana, los intereses generales, las prioridades. Yo creo que esas cosas sí que podremos llegar
a 100% es imposible, pero sí a unos grandes acuerdos donde la gente sepa que nosotros somos capaces de solucionar sus problemas. Y en ese momento sí que podremos ser alternativa, si no, no seremos alternativa. Por eso digo yo que dejémoslo estar, es decir, yo creo que después de las elecciones uno se puede sentar, se puede negociar, se puede hablar, pero siempre teniendo claro y además transparente, es decir, de todo lo que se va a hacer y cómo se va a hacer. Si no, cometeríamos un error gravísimo. ¿Vostè pensa que és així? Primer, això és una utopia. ¿Utopia? El polític se dedica a la política. Això és el que quiere el PP, utopia. No, no, jo no parlo de la utopia, el parlo de la utopia en el tema de no voler poder. El poder és la clau de la política. Uno va, se dedica a la política o un partit fa política per a tindre poder. Perquè tindre poder és el que te permetís fer el que estava contant Ribó, dels canvis que va fer al FEM, a l'urbanització. Si no tens poder, no pots fer aquests canvis. Encara que tingues que debatir el poder en el teu col·lega, en el teu company. Tens que tindre el poder, uno. Dos, aquesta proposta que fes abans de canvi de cromos, jo la veig molt difícil, la veig al revés. Perquè qui és el gen dominant en Compromís, el macho alfa, en la política valenciana és de Mònica Oltra, que és la que vol ser presidenta, i sacrificarà el que faci falta al voltant de tota la comunitat valenciana per alcançar aquest objectiu, que és tindre poder. I tres, mirem l'Estatut d'Autonomia i mirem com són la llei electoral i com s'aplica. Ojo, primera votació, té que aconseguir guanyar el partit majoritari. Si els altres aconsegueixen més, no hi ha més votacions. Si no se posen d'acord tots els altres, anem a segona votació. Segona votació és majoria simple. Majoria simple. El més votat. El més votat. És possible que siga el PP, que pugui ser el més votat, i que isca, i inclús, a lo millor se troba en l'ajuda que Ciutadans se vota a si mateixa o s'estén. Però tant en Carles millor. I això és la llei electoral. I no n'hi ha canvi de xoc. Però això són els sueños d'una mitja general. No, no, això és canvi de xoc. És la llei electoral, però no te preocupes que això no passarà. Si hi ha majoria d'esquerres, no te preocupes que arribarem a una cosa. Ahí està Andalusia, que avui mateixa, esta setmana, Susana Díaz no pot formar govern, no pot ni triar la mesa de les Corts. Ahir veniu d'un govern de fa moltes legislatures del PSOE. Fa 30 anys. Igual, allí fa 30 anys, així fa 20, o sigui, estem igual. Sí, però és un canvi. Todos los que se van a presentar saben el escenario, y si no saben ese escenario, que lo dejen. Una pregunta. ¿Qué se va a dar? Fa dos dies, perdona que t'hagi, s'ha sabut que el candidat a la Generalitat i actual president de la Generalitat, Alberto Fabra, ha conformat unes llistes electorals per a les circunscripcions de Castelló, València i Alacant, en les quals col·loca en primers llocs d'eixida a membres del seu govern. Això, quina lectura feu? Hombre, a veure, jo crec que això vol dir primer, que vol, el líder del Partit Popular, quan un entra, va passar en el senyor Paco Camps, es va passar una època llarga escurant i tirant a fora a tots els taplanistes. Ara tinc la sensació que el senyor Fabra està amb l'escombra escurant a tots els campistes o tota la gent de Camps. Això és la primera lectura que a mi em sembla clara. Que ell vol rentabilitzar... Hi ha una cosa molt important, Joan, que com ells saben que no van a governar, l'única manera d'estar en les institucions, l'única manera, ahir hi ha molt de jornaler de la política, és posar... Jornaler de la política. Sí, gent que l'únic jornal que pot aconseguir per a viure és a través de la política. Això passa en tots els partits. No, no és de debò. En Compromís hi ha jornalers de la política. A mi m'assombra com... En el PSOE n'hi ha. Jo crec que sí. De les malalties que tenen tots els partits polítics espanyols. És al·lucinant quina manera de culpar el PSOE. La pregunta era per què penseu que Fabra ha col·locat a membres del seu govern en la part alta. Ells saben que no van a governar i que van a perdre la meitat de diputats i perquè assegurar-los les coses ha de tirar ben amunt, ben amunt. No, i per una raó senzilla. Per què pot ser això? En el PP, de la Comunitat Valenciana i el PP de tota Espanya, s'ha iniciat el que se diu la travessia del desierto. Que ve a ser el mateix que el que ell diu. Però en el tema de que el que fa és protegir-se, el que li passa a Ximo Puig, que li passa? El partit queda en mar de l'arte, Ximo Puig tinga d'anar-se en Madrid i no ha estat en les Corts. Ha hagut una travessia del desierto fins que Ximo Puig ha tornat a València. O sigui, passa en tots els partits.
I el PP s'inicia aquesta travessia del desert. I aquesta travessia comporta que van haver gent nova que va entrar, els dirigents del partit en el moment se van a refugiar molt. La travessia del desert passa sobretot perquè es perd el poder. Clar, per supost, clar. És l'element clau, eh? Però no, però dicen que acabeix Jesús. Ha passat en el Bloc, ha passat en la Unida, ha passat en el PSOE, ha passat en... Jesús, vol dir que interpreteu que el PP dona per finiquitada la seva hegemonia i període de govern en la Comunitat Valenciana? Un error estratègic en esta campanya brutal des de fa més de 6 mesos, que va de perdedor. Esperanza Aguirre va de guanyadora. Susana Díaz anava de guanyadora, però brutal. La veies tots els dies ahí. Alberto Fabra i els del PP van de perdedors des del principi. Estan excusant-se ante la ciutadania de que van a perdre, estan seus. I això provoca decisions com les llistes, provoca una falta d'agressivitat en la campanya electoral i van a perdre. I això se castiga, clar. Però una cosa important... Tu creus això? Jo no ho tinc clar. Mi tesis és la... va a la doble, va de perdedor efectivamente, pero también va de ganador y va a su guardia pretoriana a cubrirla. Es decir, el conseller de Hacienda, que con todos mis respetos, antes he dicho que no hay generalidad y no hay consell, es decir, vivimos aquí de la metadona o de la coca, llámalo como quieras, del FLA. Si no, el consell no existe. Y hay que decírselo a los valencianos, que no existimos, que solo vivimos del FLA. I això significa que si Madrid corta el grifo, el autogobierno desaparece. Encara que siguin 30 segons, necessite que m'expliques, per favor, què vol dir això, que vivimos de la metadona o de la cocaína del FLA. Pues te lo digo... ¿Me ho pot traduir vostè, per favor? Sí, mira. Hacemos un presupuesto falso, con una serie de ingresos que nos llegan muy superiores a los que se recaudan y con unos gastos muy pequeños que son muy superiores, entonces hay un gran déficit. Si aparte tú gobiernas mal, tienes un sistema de financiación malo, dilapidas el dinero y además has ido recurriendo durante todos estos años hasta la locura que yo digo en este instante, estaremos por encima de los 45.000. Bien es cierto que ahora los tipos de interés están a cero, pero hay que devolver la deuda. Y entonces, ¿qué significa eso? Que los hombres de negro están aquí y que han venido y además esta es la Grecia. La Comunidad Valenciana es la Grecia de Europa. La única manera que tenim de poder afrontar els pagaments és a través d'un préstec, no endeutar, és un préstec que fa el govern. I el que hauria de ser finançament just per als valencians és diners. Un moment, perdona. Els diners que s'haurien d'obtenir a través d'un finançament just per als valencians són d'un préstec, com si fos una limosna, però damunt l'has de pagar interessos. Donar per real aquestes dades, Catalunya té pitjor i Andalusia està pitjor. No, a la part. No, així, els valencians tenim una facilitat increïble per agarrar i quedar. Deute per càpita, el paràmetre del deute per càpita. Però com pot ser, Catalunya està disparant. Te lo digo yo, com pot ser que aportemos a la caja estando nuestra renta media por bajo? Explícamelo. Però en qualsevol cas, el que passa en Catalunya no justifica... No, justifica que estem en un FLA... Estem encetant un nou debat. El nou govern se va enfrentar con eso. Ese es el gran debat. Ese es el gran problema que se va... Cuando se siente el Consell, ¿qué hacemos? Si Madrid... Sense un bon finançament no hi haurà serveis públics de qualitat. Estem encetant un tema nou que jo al principi ho havia plantejat al senyor Miguel Mazón. Era el sentit de què passarà en el nou govern de la Generalitat quan obriga els llibres i es veja les xifres reals de l'economia, del dèficit i del deute pendent, etcètera, etcètera. I jo penso que hem arribat a un bon punt per a deixar-ho i continuar un altre dia. Però no obstant això, jo vull fer-vos una pregunta. Penseu que n'hi ha canvi de govern a la vista? Sí o no, Jesús? Sí o no? Per supuesto, hombre. Sí o no? Hi ha canvi de govern i hi haurà govern progressista en el País Valencià i en València. Molt bé. Per suposat, en tavernes està clar. És que pot haver canvi de govern dins del PP, eh? Efectivament, eh? Canvi de govern sí que n'hi ha, el que va dir. Tornarem a fer la pregunta. No hem parlat de Podem. Avui és un tema, el debat, la tertúlia l'hem centrada en Compromís perquè teníem a dos il·lustres convidats, que eren el senyor Joan Ribó, el senyor Jordi Joan, alcalde de Tavernes i número 8 en la llista de Compromís per a la circumscripció de València, i Joan Ribó, candidat a l'alcaldia de València per Compromís. Altre dia convidarem a candidats del Partit Popular i del PSOE i de Podemos, etc.
però avui m'han centrat en vostès, bé, per tant, perquè s'esplaiaren tranquil·lament. L'altre dia parlarem d'altres partits i encetarem el debat del finançament. Però repetís la pregunta. Pensen vostès que n'hi ha canvi de govern, de signe polític en la Generalitat i en l'Ajuntament de València, sí o no? El canvi ja existeix i ja està, simplement falta el canvi electoral. No, el dia 24. No, ojalà. El dia 24. La societat ha canviat. Sí, rotundament, sí. Hi ha majoria en aquests moments de votants. Dia 24. Però és canvi. No. No. No a què? A l'Ajuntament o a la comunitat? En aquest moment està el tema ahir a mitges. Jo crec que la il·lusió mai se té que perdre. Bueno, doncs ja ho sabem. Haurem d'estar... Haurem d'estar a l'espera, estarem atents al que passe, anem a fer un seguiment de tota l'actualitat, prepararem un debat, anirem fent seguiments d'enquestes, etcètera, etcètera, i anirem contant-los a tots vostès, el nostre parer i el dels nostres convidats. De moment és tot avui per al debat de TV4. Debat a 4 i continuarem una altra dia. Moltes gràcies.